Per crear relacions varis a varis, el programa no ens deixa fer-ho directament, ja que una de les condicions per crear relacions era que almenys una de les taules hi havia d'haver-hi un camp clau. I per això hem d'utilitzar una taula que s'anomena intermitja o d'unió. En aquest cas tenim una taula llibres, val? I una taula usuaris biblioteca. Un usuari de la biblioteca pot encarregar o pot demanar en préstec diversos llibres. I un llibre, normalment les biblioteques tenen diversos exemplars, pot ser llogat o pot ser prestat a diversos usuaris de la biblioteca. Ara canvio aquesta distribució, les relacions no canviaran, val? Jo ara la que moc aquestes taules, les relacions continuen sent iguals, val? A mi m'agrada més tenir, per exemple, aquí la taula més principal a l'esquerra i llavors com les més secundàries a la dreta. Però això depèn de cadascú. Aquí, a simple vista, costa una mica d'entendre aquesta relació varis a varis, perquè aquí tenim un camp clau que li dona valor 1, camp únic, i aquí també tenim un camp clau però li dona valor varis. Aquí també is SBN valor varis, que és camp clau, i aquí ISBN valor 1. El que li passa a aquesta taula és que aquests DNI usuari i ISBN sí que són camps clau, ara mirem a la vista disseny, són camps clau, però el que passa és que són sí, però amb duplicats, de manera que jo podré introduir més d'una vegada el mateix DNI d'usuari i podré introduir més d'una vegada el mateix ISBN. Cosa que no passa amb la taula usuaris biblioteca perquè només puc introduir una vegada un DNI usuari perquè no vull que se'm repeteixi i amb la taula llibres també només puc introduir una vegada un ISBN perquè no vull que se'm repeteixi cap llibre. Per tant, moltes vegades donarem un camp clau que permeti duplicats, com és aquest cas d'aquí, i un ISBN que permeti duplicats, perquè aquí sí que volem que es puguin repetir. Primer, ara el que faré serà esborrar aquesta taula préstecs de llibres, per veure com ho he fet. Aquí també l'elimino. Aquí, taula préstecs llibres, l'elimino. Eliminar. Sí. Val? I ara creo una taula nova, que es dirà així. Taula préstecs llibres. Vista disseny. Taula préstecs llibres. Val, què ha de tenir aquesta taula? Val? Si obrim les altres dues, llibres i biblioteca, usuaris biblioteca, veiem que a usuaris biblioteca hi ha un camp clau, si mirem vista disseny, el camp clau és el DNI usuari. Doncs, per tant, aquí a taula préstecs llibres el que hem de posar és el DNI de l'usuari, que serà, en aquest cas, si a taula usuaris això és text curt, aquí també ho ha de ser, text curt. Aquí, què necessitem més? De taula llibres, el que mana és el camp clau és ISBN. Doncs això és text curt també, doncs me'n vaig aquí a taula préstecs llibres i també enganxo el ISBN, que és text curt. I el que m'interessa també és saber la data. La data del préstec, que serà un camp, això li traurem l'accent, que serà un camp de data i hora, i aquí el valor predeterminador li posarem igual a hora, perquè així, aquesta funció d'aquí, perquè així ens retornarà l'hora del sistema i no l'haurem d'escriure nosaltres. I ara important aquí a DNI usuari que sigui sí amb duplicats i ISBN sí amb duplicats. Això ara ho deso. Val? I tot això ho deso i ho tanco, perquè per fer les relacions necessito tancar totes les taules. Ara me'n vaig a relacions i afegeixo aquesta taula de préstecs. Ara aquí el que no puc fer és relacionar DNI usuari, que és text, amb ID, que és número, i amb ISBN, que torna a ser un camp de text. Per tant, jo el que necessito ara a taula préstecs llibres és crear una clau composta. Entro aquí, disseny de taula, i el que faré és seleccionar aquests dos camps i clicar aquí, clave principal. I se'm posen les claus en aquests dos camps d'aquí. Això d'aquí li puc posar codi llibre per veure-ho més clar. Codi llibre. No, codi préstec, perdó, codi préstec. Val? Així veig més clar la taula i deso. I tanco. Val? I ara ja m'ha passat automàticament els camps clau amb els camps clau. I ara sí que ho puc relacionar. Relaciono aquest amb aquest,
li marco exigir integritat referencial, crear, i en aquest cas d'aquí, ISBN amb ISBN. També exigir integritat referencial i crear. Ja vam dir que la integritat referencial és perquè no puguin quedar camps buits. O sigui, ara jo no podria assignar un llibre a un usuari que no existeix. Val? Ni un usuari li podria assignar un llibre que no existeix. Per tant, sempre és bo marcar aquesta integritat referencial. Ara tanco relacions. Dic que sí que vull guardar els canvis perquè he canviat això de la integritat referencial. I me'n vaig obrir taula llibres, taula préstecs i taula usuaris. Val? Per què ho tinc tot obert? Perquè és que no m'ho sé de memòria. Llavors, si vull fer una taula de préstecs, doncs aquí ja veiem l'hora. Aquí, per exemple, jo vull DNI usuari, doncs el copio en aquests moments, taula préstecs, usuari, enganxo. Val? El codi del llibre, doncs jo vull que, per exemple, aquesta persona m'ha agafat aquest codi. Doncs copiar i... Aquí preto tabulació, val, aquí enganxo, val, aquí preto tabulació, ja tinc el codi de préstec número 1. Aquí vull un altre, mira, el mateix usuari, també pot haver agafat dos llibres, copiar, enganxo. Vull que en lloc d'aquest llibre, doncs m'hagi agafat aquest altre. Això ho copio i taula préstecs, control V baixa o aquí, enganxo. A veure si no me l'ha copiat bé. Vale, a veure, això ho fem una mica més gran. Vale, ara sí, copiar, taula préstecs, enganxar. Vale. I ara ja aquest usuari m'ha agafat dos llibres diferents. I està molt bé perquè amb la data de préstec és automàtica i m'imprimeix la data del sistema en aquell moment. Per tant, em diu la data i l'hora exacta que me l'ha agafat. O sigui que això no ho he d'introduir jo. Clar, ara aquí jo he copiat i enganxat perquè no em sé de memòria aquest DNI d'usuari. Però clar, si ens ve un usuari, ens canta el DNI, l'introduïm, mirem el llibre, escrivim l'ISBN i la data de préstec ja queda automàtica. O sigui, la manera d'introduir informació és així. Ara jo si introdueixo aquí un usuari que no existeix... El llibre sí que existeix, que l'he copiat abans, però no em deixa, val? Perquè aquest usuari no existeix. Per això hem marcat la integritat referencial, perquè no em pugui equivocar entrant dades, i això està molt bé. Aquí tanquem, diem que no cal guardar els canvis, acceptar, volem tancar la taula i aquest usuari ja no queda registrat. Diem que sí, i si tornem a obrir taula préstecs llibres, aquest usuari no ha quedat registrat. Ara amb aquestes relacions ja creades puc fer una consulta. Vaig aquí a crear, disseny de consulta, li dic que vull les tres taules, tanco, i ara això ho canvio d'ordre, que m'agrada més així. Llavors, jo vull saber el nom i el cognoms de l'usuari i en quina data m'han agafat el llibre, el nom del llibre, també puc saber l'autor, no cal, i el seu ISBN. Aquest d'aquí, si per cas el podem posar a davant, val? I ara ja puc realitzar la consulta. Ja sé que la Maria Castany m'ha agafat dos llibres amb data, un a les 20:47:53, a les 20:48:16, val? M'ha agafat dos llibres. Va molt bé perquè et diu els segons, o sigui, si t'agafa dos llibres et diferencia els segons en què els ha agafat. I aquest altre home doncs, ha agafat un altre llibre que veiem aquí. El que és molt important a les relacions és que siguin del mateix tipus de dades. Ja ho hem dit abans. El problema, aquí text curt, cap problema, perquè text és curt, és text i ja està, cap problema. Però quan jo tinc, per exemple, un ID client o ID usuari, i aquí li poso un número, val, aquí tenim diverses opcions, entero, largo, simple, doble, ID de replicació, decimal, byte, entero. Val? O sigui, tenim totes aquestes opcions aquí i quan relacionem taules que tenen aquestes dades de número, hem de vigilar que l'altre sigui igual. Si aquí hem posat ID usuari entero, així, número entero, a l'altra taula ha de ser idèntic. Si jo a l'altra taula tinc entero largo, ja no em funcionarà la relació. I té lògica perquè en entero agafa fins a 32.768 números, positius o negatius.
i l'entero largo fins a 2.147 i pico milions. Per tant, clar, a la que jo posés un número entero de 32.769, ja no m'agafaria l'altra taula. Per tant, sempre això d'aquí, aquesta línia, és importantíssim, eh? Si posem entero, que sigui entero a les dues taules. Seria aquest d'aquí, entero, doncs això d'aquí, importantíssim. També podem crear relacions amb el que havíem fet a la primera classe de l'assistente para búsqueda. Ara torno a crear la taula intermitja, la d'unió, taula, aquí li dic vista diseño, val? Aquí seria taula préstecs, préstec llibres. Acceptar. Puc posar aquí codi préstec. Aquí pot ser autonumeració, text curt, és igual. I aquí sí que necessito posar un DNI pels usuaris, DNI usuaris, i que seria text, val? I sí que necessito posar l'ISBN. En aquest cas no cal posar una clau composta. Aquí posaríem la data i això de fetge i hora. Aquí posem hora. Obrir, tancar parèntesis. Va. Ara ho tenim igual que abans, però aquí el que farem és agafar el DNI d'usuaris de la taula usuaris biblioteca. Aquesta la tanco, aquesta també la tanco, i ara aquí, a text curt, en lloc de text curt, li poso assistente para búsqueda. Vaig aquí, vaig seguint els passos, jo vull que aquí m'agafi el DNI de la taula usuaris biblioteca. Podria fer un camp combinat que m'agafés nom i cognoms, o sigui, cognoms com a nom, val? I així no hauria d'agafar el DNI, però ara que ho tenim així, ho fem així. Clico aquí, l'afegeixo, següent, aquí no cal cap ordre, següent, següent, i aquesta opció d'aquí, habilitat i integritat de datos, és el que dèiem de la integritat referencial. Per tant, ho marquem i així no podrem, o sigui, aquí no es podran afegir usuaris que no existeixin a la taula usuaris. Li dic a finalitzar, s'ha de guardar la taula i fem el mateix amb l'ISBN. Vaig a assistente para búsqueda, també agafo les dades de la taula llibres. També podria agafar nom del llibre, mira, ara ho farem així, nom del llibre, en lloc de l'ISBN. El bo d'això de l'assistente para búsqueda és que no cal que agafis les dades del mateix camp. Nom del llibre, següent, aquí podríem posar per ordre ascendent, estaria bé. Val? Següent i següent. Aquí també puc marcar la integritat de dades, finalitzar. Tanquem la taula, diem que sí, i ara aquí tanquem i si anem a herramientes, relaciones, aquí hem d'afegir la taula que ens falta. Aquí relaciones, agregar tables, aquí, taula préstecs llibres. I ja veiem com han quedat fetes les relacions. Ara afegeixo unes dades aquí, taula préstecs llibres. Aquí, codi préstec, com que hem posat que era text, li puc posar això. Préstec, val? 001. DNI usuari, ja el cerco de la taula usuaris biblioteca. ISBN, també el cerco. Aquí, com que no hem posat ISBN directe, sinó que hem posat nom del llibre, doncs ja no em surt ISBN. O sigui, puc agafar el nom del llibre, que està molt millor. Val? I aquí l'hora. Per tant, ja tindríem el primer préstec, el segon préstec, 002. Val? Usuari, doncs mira, el mateix. M'ha agafat un altre llibre. Val? Aquí, préstec 3, 003. Aquí un altre usuari, val? Aquí un altre llibre. Bueno, podem repetir aquest d'aquí, com que són valors que es poden duplicar, val? I etcètera. O sigui, podríem anar afegint registres. Si ara això ho tanco, guardar, tancar, també tanco les relacions i diem que sí. I el que ara vull és fer una consulta. Disseny de consulta, taula llibres, préstecs, usuaris, val? Canvio l'ordre, que m'agrada més. Aquí vull saber, no vull saber el DNI, vull saber el nom i cognoms de l'usuari, vull saber amb quina data
quin ISBN m'ha agafat i quin nom del llibre m'ha agafat. També podríem buscar l'autor del llibre. Val? Executo la consulta i em diu el mateix que hem fet abans. Aquesta persona, aquesta data, ha agafat aquest llibre, que és aquest, val? I l'autor és aquest. Clar, amb l'assistent de parabúsqueda és molt més fàcil fer les relacions. L'únic que has d'estar pendent del tema de les... Si vols actualitzar en cascada, eliminar en cascada, de deixar-ho marcat, val? Clar, i en moltes relacions, moltes vegades no ens va bé utilitzar l'assistent de parabúsqueda, perquè, per exemple, aquí, taula usuaris biblioteca, nosaltres tenim 1.000 usuaris, doncs aquí a préstec, clar, ens és més fàcil introduir nosaltres el DNI que no pas agafar un desplegable de 1.000 usuaris i trobar-ne el DNI d'aquella persona. Per tant, no sempre necessitarem l'assistent per a búsqueda. Per tant, ens és molt útil saber fer relacions des de la finestra de relacions i saber fer relacions amb l'assistent per a búsqueda, saber quan ens va bé o no, que no sempre l'assistent per a búsqueda, com he explicat, ens anirà bé.